Cels parcialment ennuvolats per avui amb temperatures que aconseguiran els 23 graus de màxima i els 14 graus de mínima. Per a demà, jornada assolellada, sobretot a partir de migdia, encara que les temperatures patiran un lleuger descens, ja que les màximes seran de 22 graus. Les ratxes de vent seran de 43 km per hora. Mapa provincial, cels buidats en el litoral i ennuvolats a l'interior. El termòmetre anirà des dels 8 graus de mínima que registraran a Requena i els 22 graus de màxima de València i Sagunt. Per a la resta de la setmana, en la nit de Reis, el termòmetre marcarà 10 graus de mínima, per la qual cosa Melchor, Gaspar i Baltasar hauran d'abrigar-se per a repartir els regals. L'endemà encara farà més fred, una tònica que es mantindrà durant la resta dels dies i a més pot ser que vinga acompanyada de pluges. En quant al risc d'incendis, el nivell de perill s'ha relaxat algo, encara que la província segueix estant en alerta groga. En cas d'albirament de foc, cridarà el 112, que és el número del centre d'emergències de la Generalitat Valenciana.